gent, avui veurem una foto que ens ha enviat un espectador que va estar de viatge a l'Índia. Es tracta d'un rètol fet en sèrio que diu el següent: Swimming totally prohibited. Survivors will be prosecuted. Swimming, quan considerem que és un substantiu, el podem traduir com natació. Quan considerem que és un verb, el podem traduir com nedar. Depenent del context, quedarà millor una cosa o una altra. Els adverbis acabats amb li, en català, acaben amb ment. Amb això, de cop, ja sabeu centenars de paraules. Prohibit és un verb regular i, per tant, forma el participi amb la terminació ed, però és molt més freqüent el verb forbid, que també vol dir prohibir, però en canvi és irregular. El participi és forbidden, ens l'hem d'aprendre de memòria. Will és una paraula que en si mateixa no vol dir res, el que fa és convertir el verb en futur. Prosecute vol dir processar judicialment, portar algú a judici. Total, nedar totalment prohibit. Els supervivents seran processats. Li dono les gràcies a en Marc per la foto i ja ho sabeu, podeu enviar fotos i així fem el canal més participatiu. L'estiu ja és aquí, jo me'n vaig a l'altra banda de l'Atlàntic. Ens veiem de nou a la tardor, que tingueu un bon estiu. Subscriviu-vos al canal, que és de franc. Adeu!